més bones veïnes que poguéssiu a una escala trobar. Sempre dispostes a donar-te respostes, a deixar-te alguna cosa o a donar-te un cop de mà. Dones d'empenta d'una edat estupenda que tenim un esperit aventurer. Seguim un sistema presidit pel lema si pot fer-ho aquella jo ho puc fer. Som unes tresines i potser tu també. Escolta, mira la paca, que no és la paca aquella. Què? Què passa? He donat el segon premi d'honor! El premi d'honor! Què dius ara? Maria! El segon premi! I què? Escolteu que m'he anat jo, que et reclamen de tot arreu! Molt bé, apa, adéu, paca, caramba. Mira que feliç que va ella. Necessita ben poca cosa per sentir-se realitzada, aquesta paca, Ara menjarem premi tot l'any, Escolta'm, que no és l'Eugenio i la Montserrat, aquells dos que discuteixen? Sí, i tant, sí, i la Núria Feliu està allà amb ell. Eugenio! ¿Qué? Eugenio, ¿qué pasa? ¡Cristina! Que hay un problema muy gordo que no habíamos pensado. ¿Un problema, ¿Qué? Subo y os lo explico en un momento. ¿Pero qué pasa? Ay, Dios mío, señor, no se me pasa, ¿qué toma? ¿Qué pasa, Eugenio? Escucha, Cristina, que no habíamos pensado en una cosa, hija. Ya sabéis que cada año hacemos servir mi peluquería como camerino para que se cambien los artistas de fiesta mayor. Pero es que este año no puede ser porque la tengo patada arriba con lo de los paletas. Y con la Montserrat hemos pensado que el sitio más cerca del escenario para que se cambie la Núria Feliu es vuestra casa. ¿A qué casa? La Núria Feliu, ¿qué casa? Hombre, o vuestra casa o aquí al lado, pero es que aquí no la vamos a poner, hija. Aquí no, però és que no tenim la casa endreçada, Pero que tenéis la casa sucia. Sucia, no, que està ben neta, però no està en condicions. Ai, de que deu rebre estar la Núria. acostumada a unes altres coses. Podries haver avisat abans, Es que ha sido un imprevisto, Tere. Escolta, Lisa, la podríem posar a la nostra habitació, Escolta, mira, l'entretens una mica baix i mentrestant ho arreglarem una mica. Muy bien, muy bien. Va, sí, Alguna tu- cosa farem, sí. però entretén-la, I cada nena. Molta alegria, però... Sembla que no pot ser. Escolta, em posaré un ram de flors aquí al damunt que quedarà més alt. Si jo vaig entrar una miqueta de colònia, perquè aquesta habitació fa una miqueta d'olor de perregla. Mira, Núria, és aquí. A casa meva hauries estat millor, saps? Perquè jo tinc el pis més en condicions. Que vius aquí dalt, tu? Sí, jo visc a dalt. Tinc un pis preciós. Escolta, mira, tinc 2 quartos de bany, parquet, calefacció central, amb la calor que fa ara. La calefacció, deixa-ho córrer. Tresines, hi ha la Núria! Escolta, Núria, si veus alguna cosa estranya, no facis cas, perquè aquestes noies són molt bones noies. Sí. Però s'es treballen a casa, fan allò, economia submergida. La gent fa el que pot avui en dia, deixa-ho córrer. No, escolta, si jo no ho critico, Hola! És la Núria! Molt de gust. Som les gràcies. tresines. Sí, gràcies per la vostra hospitalitat, perquè si no... I ara, gràcies a tu. I tant, la pega és que no ho hem sapigut abans, que venies i no hem pogut arreglar la casa com et mereixes. Passa, gràcies. Sí, Escolta, el teniu molt bé, aquest pis. T'agrada, Molt mono, Núria? de debò. Ja pots comptar-ho. M'encanta. Sí, tot són coses velles. Sí. M'encanten les coses antigues. Sí, perquè les guardes i tot torna i et fa molt temps. Sí, això és veritat, sí. Ai, quin sant, que me l'heu vestit de nina. De nina amb un vestidet. És Sant Antoni, que és el patró de la soltera. Doncs deu ser el meu, també. Exacte, quins acudits que tens, Núria. Nenes, pasa por papel a Mander. Mare de Déu, home. Clínex. Què dius, home? No, dona, no, que és el nostre germà. Que escolta, vine, Núria, que t'ensenyarem el menjador. Val, d'acord. Mira, que és la sala, mira. Ai, és com el pis de Sants. Què dius? Igual. Sí. Escolta, deveu tenir d'abans i darrere. Sí, Exacte. sí. Està molt ben airejat i molt Sí, de sol. molt ventilació. Sí. Escolta, m'he pensat en la nostra habitació perquè et canviessis, Ai, Núria. sí, em sap greu. No, jo ara. Passa, Núria, passa, que te l'ensenyarem. Aquesta és la nostra habitació, senzilleta. Però si això és un palau. De prou que deus estar
acostumada a altres coses. Si pots muntar els embalats fent-te barraqueta. Que barraqueta és això? És que saps què passa? Com que els embalats no hi ha lavabos. Doncs mira, quan m'haig de canviar, haig de cridar els músics, es posen allà al davant, em fan barraqueta i em veus a mi, roba amunt, roba avall, canviant-me i fent el que pugui. Però no ho hagués dit mai, jo, això. Ai, saps què passa? Que els artistes ens hem d'adaptar a qualsevol circumstància. Sigui, no ho sé, al Waldorf Astoria, sigui en un teatre de poble, sigui aquí al barri, a Sants, a Gràcia. La qüestió és que ens rebeu tan bé, per això cases particulars, estem molt contents. Molt bé, molt bé. Doncs mira, t'he deixat un parell de tovalloles. Molt bé, gràcies. I res, si necessites res, ens avises i Jo us faig un crit. Ah, això Que mateix. maca. Que simpàtica que és. I que senzilla. Tu gens creguda, Escolta, i macota, eh? Sí que ho és. La televisió i les revistes, de vegades, saps? Veus unes fotos que no... I es veu una persona normal, com vosaltres. Sí, la veritat. Igual que ja arriba l'Angelina amb la nena. Què són aquests crits? Calleu, veniu cap aquí, home. No passa res, però que ja la Núria a l'habitació s'està canviant. És que arriba l'Angelina amb la criatura. Ja és aquí, digue-li que passi, que estem atenent la Núria i no podem sortir. Digue-li que vingui. Me hace tanta ilusión que tengamos un bebé en la escalera. Ya somos todos tíos y tías. Ja pots fer Ja sóc iaia! Felicitats, Angelina! Conxinteta, escolta, és igual que tu, Ha sigut 7 mesona. Carai, doncs escolta, està molt grassa, per ser 7 mesos. Ha pesat 6 quilos i mig. Ui, això és un fenomen, nena! Ha dit de posar-la a l'incubadora, però els metges han dit que no, que estava molt fateta ja. I tant, fateta que està, si sembla que estigui a punt de parlar, aquesta nena. On es canvia la Núria Feliu? Ai, és cert que m'han dit que teniu la Núria. Sí, s'està canviant aquí l'habitació. Tomàs! Però què fas? Home, Què passa? Déu, tu, estava mirant pel forat del pany, el Tomàs, tu, pel amor de Déu. Antonio! Antonio! Hi ha la Núria Feliu aquí dalt! Puja, que la saludaràs! Ai, Núria, oi, que guapa! Quina gentada! Sí, són els veïns de l'escala. Quin badall més maco! Fites de raça, com m'agraden a mi. Sí. Segur que és d'algun modista bo, eh? No, aquest és de rebaixes. Tu vas de rebaixes, tu. Que no hi aneu vosaltres de rebaixes. Sí, dona, però nosaltres no som artistes com tu, Núria. Però escolta, els artistes fem el que fa tothom. També som de carn i ossos. Home, sí, Escolten, senyora Feliu, que l'estan esperant per actuar, sisplau. Fins ara mateix. ja t'acompanyem, Núria, si és hora, eh? Escolta'm, Núria, fas molt de goig, eh? I aquestes arracades són precioses. Gràcies, Antonio. Ai, és l'Antonio, el meu marit, la Núria Feliu. Molt de gust, eh? Gràcies, mira, ja estic gelada. Ai, mira, estic nerviosa. Gelada. Que nerviosa! I ara, però amb els anys que fa que canta. Però mira, cada vegada que canto és com si debutés. Quedo com un peixet sense sang. Mare de Déu, se't posen els nervis a l'estómac. Badallo. Badallo. Badallo fins que no surto a cantar. Mare de Déu, es deu pensar que tens son. Sí, ja ho penso. Escoltin, senyora Feliu, és que l'estan esperant per actuar. Ja vinc. Que m'aplaudireu. Ai, tant, no pateixis. Serem al balcó, Núria. Adéu. Oi, sí, tu, sí que està maca, eh? Caram, noia, que vestit com llueixes de No, que té bona perxa. Mira aquella que grassa que està com malla. Que té una sensació a terra. M'ha fet un petó, mare. Va des del govern fins al taló. És el ser l'emoció. Per mi és amic igual aquell que està allà dalt, com el que seu al rengle principal. Ja us he reconegut, amics que m'heu vingut a veure. Ja us he reconegut, ja veig que amb l'amistat puc creure. Vostè que em va animar quan jo vaig començar i tu que em vas fer un autògraf pel carrer. A tots els que heu vingut ja us he reconegut. Us vull dir, i no us dic cap mentida, que de cop molt petita m'he vist
què m'ha passat, no ho sé, però ja em trobo bé. A tots i a cadascú avui cantaré. Ja l'he vist, oh senyora bonica, i el marit que va sempre amb vostè. I tu, nena abans, com te n'has fet de gran, i aquell del Poble Nou, i aquell de Sants. Ja us he reconegut, els he reconegut.